Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta masterclass, en aquest cas, per parlar sobre el pas de l'alfabet a l'escriptura jeroglífica i comptem amb la presència. Molts el coneixeu, però per qui no coneixeu, és un luxe estar aquí. Malauradament, a mi m'agradaria quedar-me, però no puc, però li demanaré que em faci una mena de petit resum. És el doctor David Rull. És llicenciat en Filosofia, professor a la Universitat Autònoma, professor a la UOC i un extraordinari conferenciant, a part d'especialista i viatger sin par. Espero que la gaudiu de debò i us deixo sense més dilació amb ell. Gràcies. Bé, bona tarda. Bona tarda. Em sentiu? Sí. És que ho passen en streaming i hem de fer aquí tot un... Hem d'avisar allà al fons, sí? Bé, doncs, com ja em coneixeu, no entraré directament en matèria. La idea d'avui és fer-vos que fem un viatge a través de l'escriptura, de les escriptures, des de, tal com diu el títol, des dels jeroglífics fins a l'alfabet. Us he de confessar una cosa, que aquesta conferència no em pertocava a mi, sinó que és una conferència que he heretat d'un que va ser d'un senyor que es diu Josep Cervelló, del doctor Cervelló, que va ser primer mestre i després company de feina, i llavors d'alguna manera accidentalment em va tocar a mi per raons molt llargues d'explicar, i d'alguna manera el que he fet és adaptar-la, és a dir, no hi ha hagut cap canvi, no cal que marxeu encara. No hem fet... El cabell més o menys tenim el mateix, o sigui que d'aspecte... Llavors, no he fet cap canvi substancial en quant al que és el contingut, el títol no ha variat i bàsicament us trobareu el que veníeu a escoltar, però sí que he introduït algunes coses, petits matisos propis. Ara, al final em direu si us ha agradat o no. Llavors, la idea és aquesta, explicar-vos com va anar tot, com va funcionar el tema aquest de l'escriptura, des dels jeroglífics fins a arribar al nostre alfabet. Quina seria la hipòtesi, el punt de partida? Doncs seria aquest, d'alguna manera. Un exemple que acostumem a donar, ara em deia el Miquel que fins i tot amb criatures, quan se'ls explica el tema de l'escriptura, doncs utilitzem aquest recurs, que és explicar com es va passar, com s'ha passat, com hem arribat des d'un originari signe jeroglífic, que era un cap de bou, fins a la nostra lletra A. Llavors, a aquesta sessió d'avui, aquesta conferència d'avui, intentaré explicar-vos com han anat passant coses, com s'ha anat modelant aquesta escriptura per passar d'un signe que, com ja veieu, representa un cap d'una vaca, fins a d'un bou, fins a la nostra lletra A. On començarem? Doncs, a diferència, una de les diferències que introduirem serà aquesta. Començarem molt, molt, molt des del principi. Tant al principi que ens anirem una mica lluny d'Egipte. Us esperàveu parlar de jeroglífics i ho farem, però començarem molt enrere. I concretament aquí. Això d'aquí, alguns hi heu estat, alguns n'heu sentit a parlar, és la Gran Vall del Rif. Sí? La Gran Vall del Rif, el seu pas per... sabeu que travessa bona part d'Àfrica Oriental, des del sud fins a... i arribaria, s'acabaria fins a el que seria l'actual Síria, passant pel Mar Roig, Etiòpia, i especialment ens interessa el seu pas per Etiòpia. Aquest accident geològic que va tenir lloc fa uns 30 milions d'anys i que segueix encara ben viu, aquestes fotos són relativament recents, d'un lloc que es diu Ertaale, va crear, això que veieu en aquesta diapositiva d'aquí, va crear tota una fractura en el continent africà, que són aquestes, tota aquesta zona dels llacs, i arriba fins a la costa del Mar Roig passant per Etiòpia. Això va ser... Llavors em podríeu dir ara, i hem d'anar a Etiòpia perquè m'expliquis d'on ve l'escriptura? Sí,
La resposta és sí. Per què? I especialment a Etiòpia. Doncs per, us vaig a donar diversos arguments. Un és, teniu aquí, això és un pescador llactana fa 4 dies. Veieu que utilitza una barca, ara la veurem amb més detall, una barca de papir, està pescant entre plantes de papirs i d'alguna manera ens recorda algunes de les imatges que veiem en alguna iconografia egípcia. Anem a Etiòpia també, per què? Doncs perquè en aquest llactana del qual us estic parlant ara, era el lloc, i encara ho és, des d'on s'originaven les crescudes i les diferents estacions que regulaven el calendari egipci. És a dir, d'alguna manera tot començava aquí. És un lloc que, tot i no coneixen la majoria dels egipcis, que possiblement no hi van ser mai, és un lloc que d'alguna manera afectava molt directament el que era la cultura faraònica. També és un lloc important com a origen, perquè encara avui en dia hi podem retrobar coses com tan difícils de veure a Egipte com són els papirs o algunes aus, com teniu aquí aquestes oques egípcies, doncs encara, per dir-ho així, perduren, encara els podem observar vius, i d'alguna manera ens pot traslladar aquest món sobre el qual es van formar aquests jeroglífics que, com ja veureu, té molt a veure amb la realitat. Més elements, el que us deia al principi, aquesta barca que heu vist de papirs amb aquest pescador i de més i tot, ens aboca, d'alguna manera és la imatge, d'algunes de les escenes que veurem en algunes de les mastabes, per exemple, del Regne Antic, com la de Tahotep. És a dir, que d'alguna manera hi ha coses, hi ha imatges creuades, hi ha elements doncs, que coincidents. També ens interessen aquí o començar el nostre viatge des d'aquí perquè hi trobarem similituds o coincidències bastant inquietants. Algunes d'elles com aquestes. Això és un sistre que avui en dia utilitzen els sacerdots cristians etíops. I això és un sistre tòric que utilitzaven els sacerdots dels antics faraons. És a dir, coses que no deixen de sorprendre. I em podríeu dir, home, és molta casualitat, és només una cosa. Sí, però és que n'hi ha més. Això és un sceptre molt ben conegut, el sceptre Uas, el sceptre del poder utilitzat pels egipcis, i això és un bastó que li vaig trobar amb un sacerdot cristià en una església del Llactana, amb la qual cosa, diguem-ne, que hi ha moltíssimes excessives coincidències com per no tenir-les en compte. Anem a Etiòpia, per això, comencem el nostre viatge a Etiòpia per això, i el comencem també aquí per una raó històrica, o en aquest cas seria prehistòrica, que té a veure amb els nostres orígens, i amb l'origen dels homínids. Una qüestió que ja veureu que la comunicació, i l'escriptura no deixa de ser una part de la comunicació, doncs hi té un element importantíssim. Llavors, no us donaré ara una classe sobre els orígens del gènere Homo, però sí que m'agradaria repassar, això he fet una mena de mapa del que serien els moments més importants de la nostra evolució com a espècie, i si tiréssim enrere, hauríem d'anar, començaríem a Etiòpia, associats a aquesta geografia de la vall del Rif, que és on tenen lloc diversos canvis climàtics i de més que ens fan evolucionar com a espècie, i després, diguem-ne, des dels 7 milions d'anys, per dir-ho així, hi ha diversos moments que ens interessa destacar en relació al que serà després, el que serà la comunicació i el que serà posteriorment l'escriptura. Primer d'aquests moments, doncs, seria cap als 7 milions d'anys, diguem-ne, que podríem parlar de la divergència amb els ximpanzés. Són 2 milions d'anys que no passen gran cosa, però sí que si teniu alguna idea de prehistòria, d'orígens de la humanitat, doncs haureu sentit parlar d'un personatge que es diu Tumai, que era un Sahelanthropus chadensis que va viure doncs, això fa uns 7 milions d'anys. Primer moment, diguem-ne, de divergència amb els ximpanzés. Ja veureu després com tot això ho anirem encadenant i ens acaba portant a les formes modernes de comunicació. Cap a partir dels 4 milions d'anys, però entre els 5 i els 4 milions d'anys, apareix una altra espècie que són els australopitecs.
D'acord? D'aquests, un dels que més us sonarà és aquest que teniu en aquesta imatge d'aquí, que és la famosa Lucy, els Australopithecus afarensis. Actualment es data amb uns 3,18 sobre 3,2 milions d'anys. Actualment tenim exemplars molt més antics. Diguem-ne, però estaríem cap al voltant dels 3 milions d'anys. Què passa en aquest moment? Una cosa que ens afectarà moltíssim, que serà el bipedisme. Apareix el bipedisme, una cosa que no deixarem de fer ja, d'acord? Llavors això, el bipedisme, el podem entendre com una forma de locomoció, però també és una forma de viure, una forma de mirar, una forma de relacionar-se, una forma de veure el medi en el qual vivim. És a dir, canvia moltes coses, canvia la nostra visió del món, del cosmos, d'acord? Un altre moment important en relació a la nostra evolució, doncs el tenim aquí, cap als 3 milions d'anys aproximadament, apareix el foc, el foc. El mateix, si veiem el foc com una qüestió pràctica de cuinar, a partir d'aquell moment cuinem, ens escalfem, totes aquestes coses que expliquen les llibres d'història, sí, és cert, però passa una altra cosa molt important, i és que a partir de l'aparició del foc ens comuniquem, és a dir, un dels primers llocs de reunió, es pensa, que vam trobar com a espècie va ser al voltant de les fogueres, explicant-nos històries. Llavors, és un primer lloc on apareix la comunicació. És un lloc d'intercanvi d'informació. D'acord? És a dir, heu de col·locar aquí dues coses. Una és llenguatge oral i comunicació. Llavors, a partir d'aquest moment, per dir-ho així, s'intensifica aquesta transmissió d'informació. Fins a aquell moment era una mica, aquí t'enganxo i aquí t'explico el que sigui, i a partir d'aquest moment s'estableixen aquests espais de reunió. Reunió, comunicació, transmissió. D'acord? Una mica més endavant, cap als 2,5-2,6 milions d'anys, apareixen les eines, les primeres eines. També les trobem a Etiòpia, les primeres. Aquí teniu aquesta representació, una de les primeres que tenim, que són trobades a la zona de Cadagona, i tindrien això, 2,5 milions d'anys. Això, a partir d'aquest moment, també és, diguem-ne, que és una cosa que no deixarem de fer. Això començaria aquí i acabaria amb l'iPhone 7, és tota aquesta evolució de la tècnica. Seria també bé donat per tot el que hem vist abans, és a dir, si sumem bipedisme a aquesta comunicació al voltant del foc, aquesta imatge d'estar xerrant, d'estar transmetent coses, i aquest desenvolupament tècnic, d'alguna manera sembla que sigui conseqüència d'aquesta major comunicació, és a dir, ens anem explicant com fer aquestes eines de pedra que cada vegada seran més sofisticades al llarg del que anomenem paleolític. Sí? Tot això va portant a que nosaltres com a espècie també anem evolucionant físicament, ara ho veurem, i cap al vol dels 200.000 anys abans de Crist apareixen els primers exemplars del que s'anomenen Homo sapiens. També a Etiòpia, a la zona sud, a la frontera entre Etiòpia i Kènia, una zona al riu Homo, no sé si n'heu sentit a parlar, llavors els dos primers exemplars que tenim d'Homo sapiens venen d'aquí, de la zona aquesta entre Etiòpia i Kènia, del riu Homo. Sí? Prossegueixo. Llavors, algunes imatges que il·lustren això que us acabo d'explicar. Doncs una d'elles seria la Lucy. Tenim exemplars més ancians, però d'alguna manera s'ha quedat com a la icona. Llavors és aquest bipedisme, aquest foc el tenim documentat també a Etiòpia, hi ha una zona arqueològica que es diu Melkakunturé on això tenim documentats zones d'hàbitat, zones de fogueres, zones de tractament dels animals que es caçaven, etc. És a dir, podem documentar arqueològicament aquestes coses que us explicava, i finalment a la zona aquesta de Kibis, Etiòpia, que és on apareixen doncs, aquests primers exemplars d'Homo sapiens, que per dir-ho així serien els nostres rebesavis. Tot això, des dels 200.000 anys fins als 70-60.000 anys, acaba conduint-nos a un succés que alguns autors anomenen revolució cognitiva, d'acord, que va tenir lloc entre això, entre els 70, 60 i els 30.000 anys abans de Crist. En què consisteix això? Doncs en què apareix, sembla ser que a partir d'aquest moment apareix una cosa que anomenem llenguatge ficcional, que és un llenguatge molt més elaborat, molt més complex,
on, per dir-ho així, s'expressen moltes més coses que fins aquest moment. Això, per a alguns autors, suposa l'inici de la cultura com a tal i de la història. I em diré, home, però si la història no apareix tradicionalment en els llibres, es diu la història apareix quan apareix l'escriptura. No? Ara hauríeu d'aixecar la mà i dir, home, és que això s'explica així. Bé, doncs, la història no entesa com a disciplina d'estudi, sinó com a motor de la nostra evolució. És a dir, a partir d'aquest moment, la nostra realitat ja no serà una realitat, ja no explicarem els diferents moments evolutius a partir de la biologia, sinó que els explicarem a partir de la cultura. És a dir, la cultura serà la que modelarà el nostre propi món, la nostra pròpia evolució, etc. D'acord? I en aquest moment també apareix l'abstracció, el que podrien ser els mites, les llegendes, la religió, etc. D'acord? És a dir, això passa cap als 70-60 mil anys. Això és producte, tot això és, aquí us he posat, diguem-ne d'una manera gràfica, perquè des de la Lucy, que tenia un caparró, literal, petitonet, amb 500 centímetres cúbics de capacitat, hem passat a gairebé a triplicar aquesta quantitat de matèria gris, que no tots la utilitzem. Aquest matí ens hem llevat amb una notícia inquietant que fa pensar que hi ha moments inversos, però en principi tenim més capacitat per pensar, que no vol dir que l'utilitzem, més capacitat per parlar, més capacitat per comunicar, etc. D'acord? És a dir, tota aquesta biologia ens porta doncs, a l'aparició de la cultura com una evolució pràcticament de la biologia. Què passa això? Doncs que, i ara ho porto ja cap al terreny que estem explorant, això fa que el llenguatge es converteixi en una cosa abstracta, complexa, i que, per dir-ho així, aquí ho he fet amb una d'aquestes pintures rupestres del Sàhara, per dir-ho així, comencem a articular discursos més complexos. D'acord? Ja no n'hi ha prou amb dir allà tens un elefant, sinó que aquest que hi ha a la tercera fila que m'està mirant, que sembla que li està clicant l'ullet al d'allà, crec que el vaig veure fa uns dies, em sembla que... D'acord? I anem creant missatges encara a vegada més complexos. Sí? Dos reflexions, és a dir, llenguatge complex, llenguatge abstracte, capacitat d'expressar coses i per una altra, memòria. És a dir, en aquest moment, l'únic l'únic lloc on podem guardar tota aquesta memòria, tot aquest llenguatge, tot aquest coneixement és aquí, d'acord? Aquest disc dur de 1.350 centímetres cúbics del qual disposem, d'acord? És a dir, encara no hem convertit en objectes aquest llenguatge, aquesta cultura, d'acord? Si anem al terreny científic, sabeu que ha estat una cosa controvertida de vegades i de més i tot, però fa uns anys amb uns estudis que es van fer de l'ADN mitocondrial es va poder establir que la sortida d'aquest original, d'aquesta Etiòpia o aquesta zona de l'Àfrica Oriental originària, doncs els homes, els homo, van anar sortint del continent africà i es van anar extenent doncs per la resta del món. És a dir, que d'alguna manera aquesta teoria, sense entrar en detall, avala aquesta sortida d'Àfrica amb diferents onades a partir dels 60.000 anys, més o menys, que coincideix, fixeu-vos que això coincideix amb aquesta revolució cognitiva, és a dir, que hi ha coses que de vegades van casant, d'acord? Revolució cognitiva, veiem la necessitat de sortir del continent. Què passa? Ara vaig a nivell lingüístic, això és a nivell d'anàlisi de l'ADN, ara vaig a nivell lingüístic. S'han fet reconstruccions de les diferents llengües que es parlen al continent africà i es va arribar a establir com quatre, diguem-ne, tenim quatre grans famílies de llengües africanes. Una no ens interessa gaire, estaria més cap a la zona sud, Namíbia, Botswana, s'aniria cap a Sud-àfrica, i les altres tres les veieu perfectament en aquesta zona, aquesta franja templada entre el Sàhara i la zona subsahariana. D'acord? Llavors, d'aquestes diferents famílies, ens interessa especialment una, aquesta que posa afroasiàtic, la família afroasiàtica. D'acord? L'antic egipci, aquesta
cultura que va desenvolupar, com veureu a continuació, un dels sistemes d'escriptura doncs, més antics de la humanitat, pertanyia a aquest grup, a aquest tronc lingüístic. Un tronc lingüístic que es divideix en sis subtroncs, d'acord? Sis branques, que serien, una és l'amazic, que es parla doncs, algunes zones encara del Marroc, d'Argèlia, una part de Líbia, d'acord? La família cuixítica, el xàdic, que es parla a Níger, Nigèria, etc. El cuixític, perdó, que es parla a Sudan, Etiòpia, parts de Kènia. L'omòtic, que són les llengües que encara es parlen a la vall del riu Omo, on es van trobar aquests primers exemplars d'Homo sapiens que us he dit abans. El semític, que és una part d'aquesta família que va sortir del continent africà i se'n va anar cap a Aràbia i després va retornar, diguem. I l'antic egipci, que és una llengua actualment doncs, morta. D'acord? Conclusió de tot això. La família afroasiàtica surt d'aquesta franja, d'aquesta zona d'aquí de l'interior i s'extén per tot el nord del continent, la zona d'Aràbia i bona part del que seria la banya d'Àfrica. D'acord? És a dir, és una família que pobla totes aquestes zones, tota aquesta àrea geogràfica. És a dir, i ens anirem movent sempre en aquesta àrea geogràfica. D'acord? Continuo aquest viatge històric accelerat. Ara ja ens hem apropat molt, anirem una mica més lents. Entre el desè i el sisè mil·lenni abans de Crist succeeixen, trobem arreu del Sàhara diferents coses a destacar. Una d'elles, la més important és que tingueu en compte, diguem-ne, aquestes poblacions s'han extès per tot el nord d'Àfrica, per tot el nord d'Àfrica i part del Pròxim Orient. Són poblacions que encara viuen en el Paleolític i es dediquen bàsicament a això. A economia, tenen una economia de depredació, es dediquen a la cacera, a recollir fruits silvestres, etc. D'acord? I això passa durant la major part de la història de l'humanitat. Aquí en tenim alguns testimonis en gravats rupestres agafats d'aquí, d'allà, del Sàhara. Això es faria difícil d'explicar si no tinguéssim en compte que aquest context històric d'alguna manera ens fa agrupar totes aquestes cultures, tots aquests pobles, aquest tronc afroasiàtic, que és cultural i lingüístic, en un tronc, per dir-ho així, comú. Llavors, en aquesta època encara es poden fer, i de fet es fan amb molta tranquil·litat, comparacions entre diversos extrems del Sàhara, per exemple, entre el nord i el sud, perquè, per dir-ho així, hi havia una cultura molt semblant, o grups que formaven part d'una cultura molt semblant, que es movien per tota aquesta zona del Sàhara, que en aquest moment encara no havia arribat a ser un desert, sinó que era una enorme sabana. D'acord? Llavors tenim gravats rupestres aquí i allà que ens representen diverses realitats que després s'acabaran incorporant a aquesta llengua escrita. Llavors, aquí us he posat alguns exemples, com són, ens tornem a retrobar amb aquest jeroglífic, amb el que després serà aquest jeroglífic inicial, d'acord? Són aquests bous amb aquestes banyes de vegades llargues, aquests són dels més antics, trobem lleons. Sempre us poso el referent amb el que serà després la forma canònica d'aquest signe en jeroglífics. D'acord? Trobem gaseles, elefants, uns elefants que els egipcis van veure poc, però que s'acaben incorporant en aquest imaginari, en aquest girafes, també no en van veure gaires, però d'alguna manera s'havien incorporat molt temps abans en el seu aquest imaginari gràfic. D'altres que d'alguna manera ens donen més pistes, que serien això, aquests bous amb discos solars, d'acord, que són una prefiguració de divinitats com Hathor, que són divinitats solars i celestes, o celestes i solars, d'alguna manera que les trobem arreu del Sàhara. Estruços, aquí veieu la forma de l'estrus i com després acabarà arribant fins a aquest jeroglífic. Uns estruços que després s'acaben incorporant amb tot l'imaginari religiós egipci, sudanès, copte, això són ous que trobem en algunes esglésies coptes, això es va trobar a la ciutat de Kerma al Sudan, és a dir que hi ha tota una mena de leitmotiv que es van repetint culturalment aquí i allà.
Segueixen passant els anys i ens trobem ara entre el 6è i el 4 mil·lenni abans de Crist. Aquestes poblacions que havien viscut alegrement en aquesta enorme sabana que era el nord d'Àfrica, els hi passa una cosa i és que el clima canvia, canvia de forma bastant sobtada i de fet va començar a canviar i no ha deixat de fer-ho i comença el procés de desertització actual, d'acord, que acabarà abarcant doncs, tot el que ara actualment coneixem com a Sàhara. Llavors aquestes poblacions es veuen obligades a abandonar les seves antigues zones d'hàbitat i es van replegant sobre diversos llocs més propicis per viure-hi. Un d'ells és el Nil. És a dir, no és fins a aquest moment que es pobla el Nil d'una manera més o menys contínua. D'acord? Això és a l'alçada de la tercera cascada. Diré, home, la tercera cascada encara no estàs a Egipte. Bé, doncs aquí, molt a prop d'aquí, hi ha una zona que es diu Tombos, d'on els egipcis van extreure molta pedra, és a dir, que era una zona de presència egípcia en algunes de les èpoques de la història egípcia. Molt a prop d'aquí trobem un dels llocs d'art rupestre més important, que és la vall del Nil. És molt difícil trobar rupestre, trobar gravats rupestres adossadets al Nil, bàsicament perquè no hi trobem grans llocs on hi hagi jaciments de pedres per poder-ho fer. I aquest que es diu Wadi Sebu és un d'ells. Aquí trobem doncs, aquests signes, veieu aquests bous que s'han engrandit, han agafat un tamany enorme amb aquests homes que els van conduint per la cua, és a dir, apareix la domesticació d'alguns animals. Trobem alguns gravats que en representen seqüències d'animals un rere l'altre, en filera. Això ho trobem aquí al Sudan, però també ho trobem a Líbia. Això és un lloc que es diu Wadi Tashwinat. I aquí tenim una seqüència d'estruços, és a dir, d'alguna manera aquestes cultures doncs, acaben adoptant aquestes manies gràfiques, per dir-ho així. Això no es veu gaire bé, aquí hi ha una figura, que si us la... aquí es veurà millor. Això és una divinitat. Quina divinitat és aquesta? Recordeu els que... Bes, sí? El déu Bes. Bé, doncs això és el proto-Bes, que veieu que té una cua una mica diferent. Protobés és això, el rebesavi del déu Bes, que el trobem arreu del nord d'Àfrica representat en gravats rupestres. És a dir, que d'alguna manera s'està gestant i està evolucionant en aquesta època bona part del que serà l'imaginari gràfic egipci, sobre el qual es formaran els jeroglífics. Més coses, Wadi Madhandush, un altre lloc de Líbia, apareixen una mena de divinitats, una mena de dansant, tornem a trobar estruços, però el que ens importa aquí és aquest aspecte híbrid entre humà i animal, una cosa que també la trobarem en els déus egipcis, en la iconografia egípcia, etc. És a dir, que s'està generant tota aquesta iconografia. Llavors, cap als voltants del quart mil·lenni, ara ja estem molt a prop de... Hi ha Egipte, a la vall del Nil, però hi ha en el que considerem Egipte actualment, s'han format, sabem que existien, com parlem generalment de protoestats, és a dir, encara no és l'Egipte unificat, que arribarà amb la primera dinastia, sinó que són diferents estats que es van engrandint i es van conquerint els uns als altres. En aquesta època en tenim tres importants, que eren Abidos, Nagada i Heracòmpolis. Tots ells a l'Alt Egipte, d'alguna manera d'aquí va sortir tot. D'on han vingut, d'on venen aquests estats? Doncs bé, això, uns quants anys abans, cap als voltants d'aquest sisè mil·lenni, havia aparegut l'agricultura, és a dir, ja tenim el neolític, hi havien aparegut els primers nuclis urbans que es van engrandint, nuclis urbans que, és a dir, hi ha un canvi en l'economia, agricultura vol dir un canvi econòmic, un canvi en la cosmovisió, no és només una qüestió pràctica, no és només una qüestió econòmica, no és una qüestió de dieta, sinó que també és una qüestió de com veiem el món. I ara veureu per què.
apareixen els primers nuclis urbans i amb això també apareix un canvi a nivell d'idees, a nivell de concepció del cosmos, que és que s'estableix amb aquests murs que separen aquestes ciutats una diferència entre dins i fora. Dins hi situarem la cultura, fora hi haurà la natura. Una oposició que fins aquest moment no la tenim documentada, no la tenim tan ben marcada. Per aquí d'aquest moment ens passa això. D'acord? Cultura, natura. És en aquest moment també, diguem-ne, als voltants d'aquest període que apareix el que anomenem el més enllà. El més enllà, això són algunes tombes. Aquí veig jugant ni l'amunt ni l'avall. Aquestes són d'una illa que es diu Sai al Sudan, on es veuen perfectament aquestes estructures circulars on es col·loquen els cadàvers d'alguna gent. A Egipte es fa el mateix, coses similars. D'acord? La teoria seria tomba oval, en forma oval, que d'alguna manera ve a ser una mena d'úter, i a l'interior el cadàver en forma... És a dir, aquesta gent no es moria flexionada, sinó que els flexionaven un cop morts. D'acord? I això és perquè entenem que al darrere d'això hi ha una creença en que la mort no és un final, sinó que és un principi d'alguna cosa. Quina cosa? Doncs un renaixement cap a aquest més enllà. És a dir, cap als voltants del neolític també apareix la idea d'un renaixement en una vida futura. Això al paleolític no ens passava. D'acord? Juntament amb això, cosa que ens interessa és, veieu que hi ha unes petxinetes, hi ha tota una sèrie de coses, hi ha unes polseretes i a més i tot, apareix l'aixubà funerari. És a dir, i aquest serà el context en el qual apareixerà l'escriptura a Egipte. Context funerari, context d'ofrenes i amb aquesta idea d'un renaixement cap a una vida futura. D'acord? És a dir, un context religiós. També és en aquesta època que s'adapten alguns motius, d'acord, apareixen, ja tenim gravats en barques que van navegant pel Nil, però algunes d'elles es modifiquen, això és una barca convencional, d'acord, amb els seus timons, la seva cabina, etc. Però apareixen algunes d'elles amb, aquí veieu com unes banyes, d'acord, que prefiguraran també alguns dels signes que després trobarem en escriptura. És a dir, que es va generant tot aquest imaginari gràfic, d'acord? I alguns temes s'adapten, d'aquests bous amb les banyes llargues i de més, sembla que en aquesta època, també cap als voltants d'aquest quart mil·lenni, doncs apareixen estatuetes, de vegades s'ha dit que eren ballarines, té moltes lectures, però que recorden en alguns casos això, les banyes d'aquests bous, que serien animals celestes relacionats amb el cel, relacionats amb aquest viatge al més enllà. I es van adaptant temes. Això és una mica més tardà, però em serveix per il·lustrar una cosa que heu vist abans. Us recordeu aquell gravat on es veien aquella seqüència d'animals? Bé, doncs en algunes d'aquestes paletes del principi de la història d'Egipte, això és d'un període que es diu una vegada 3, diguem-ne, és el moment de la unificació, d'acord? És una mica més tardà. Aquí feia una mica de trampa, però serveix per il·lustrar això. És a dir, aquest imaginari que s'havia anat gestant durant centenars i milers d'anys, d'alguna manera l'acaben assumint els egipcis com a propi. D'acord? Llavors, cap al voltant del 3300 abans de Crist, acaba sorgint, s'acaba fent una altra nova, jo parlaria fins i tot de revolució, una altra revolució, d'acord? Hem vist la revolució cognitiva, això ho anomenaria revolució cultural, una revolució cultural que s'esdevé amb l'aparició de l'escriptura. D'acord? Escriptura que suposa revolució cultural en tant que, és a dir, escriptura no és només una cosa que ens permet enviar-nos missatges, fer-nos WhatsApp, deixar-te la nevera, de vés a buscar iogurts que ja no en queden, carinyo, i explicar-nos coses, sinó que d'alguna manera l'escriptura serveix per objectivar aquesta informació que abans havíem de guardar aquí dins. És a dir, a nivell comunicatiu, i aquí és on volia anar a parar, l'escriptura, l'aparició de l'escriptura és una gran revolució. És a dir, ens permet deixar d'emmagatzemar coses aquí dins i ens permet convertir-les en objecte. D'acord? I això dintre del que és aquesta evolució del gènere homo suposarà un salt quantitatiu i qualitatiu importantíssim. D'acord? Altra cosa, permet
transmetre, d'acord? Permet transmetre ja no a la vora del foc, eh? Ja dius, és que avui no puc arribar, ja no. Si et perds la foguera d'avui explicarem la història de... Doncs ja no, d'acord? Permet explicar coses en diferit, és a dir, jo t'ho deixo aquí apuntat i quan puguis t'ho llegeixes. D'acord? És a dir, això també revoluciona d'alguna manera el món de la informació. I l'altra és que una cosa que, és a dir, aquest cap que teniu ara, no us semblarà molt gran, però és una aberració natural. És a dir, biològicament aquests caps que tenim són és a dir, biològicament som una mena de cap amb potes, encara que no ho veiem. Per què? Perquè el consum energètic, l'escalfament que produeix, és a dir, la quantitat de proteïnes que hem de portar per sostenir els caps que tenim i tot, és per dir-ho així, és una, biològicament no acaba de sostenir-se, d'acord? Si haguéssim proseguit així, la cosa, diguem, no hauríem pogut caminar. Llavors, alimentar-nos ens hagués costat i hauríem arribat a un atzucac. Gràcies a l'escriptura ho hem resolt. Ho vam resoldre perquè això ens va permetre emmagatzemar grans quantitats d'informació sense haver-la de tenir sempre present. Sí? Penseu que aquesta gent de la qual us parlava abans, que vivien al Sàhara durant el Paleolític i de més, que vivien sobre uns 40 anys, feien una mena de circuits, eren nòmades, seminòmades, nòmades o seminòmades, que anaven recorrent el que ara és el Sàhara, aquesta sabana. Bé, doncs aquests circuits duraven aproximadament el que durava la vida dels membres d'aquests clans. Per què? Doncs perquè quan es moria el més vell, per dir-ho així, s'acabava la informació i havien de tornar a començar de nou, no hi havia més. Doncs amb l'aparició de l'escriptura agafem aquest emmagatzematge i el convertim en esclata, el sistema esclata, d'acord? On passa això? Els casos, els exemples més antics que tenim en la història de la humanitat són d'Egipte i Mesopotàmia i són cada any, ara guanya un, ara guanya l'altre, d'acord, anem una mica a la part, és a dir, però no hi ha transmissió entre uns i altres, és a dir, són totalment independents. Avui us parlaré del d'egipci, d'acord? Llavors, faig un petit parèntesi abans de prosseguir per fer un repàs o anunciar-vos coses noves en relació a l'escriptura jeroglífica. Escriptura jeroglífica, des dels seus orígens, cap a aquest 3.300 abans de Crist aproximadament, va comptar amb tres sistemes d'escriptura diferenciats, d'acord? Que són els jeroglífics, tal com els veieu aquí, que són representacions del món, de la realitat, transcrites tal qual, és a dir, són imatges d'aquest món. D'on surten els jeroglífics? Ho acabeu de veure, d'acord? D'aquestes antigues tradicions que anaven pintant, dibuixant i de més. És a dir, moltes d'elles, curiosament, tenen la mateixa forma. Aquests jeroglífics, ja des de ben antic, des del seu origen, tenen una cursiva, que vol dir una forma de fer-los més estilitzada. Més estilitzada, us poso un exemple. Veieu aquest senyor d'aquí, que té el braç una mica alçat? Sí? Aquí el teniu igual. D'acord? És a dir, és una forma estilitzada dels jeroglífics. Això es diu hieràtic i apareix el mateix dia o el dia següent d'inventar-se els jeroglífics. És a dir, els egipcis ni ho distingien. Era una forma cursiva del mateix. D'acord? I de manera molt més tardana, molt més endavant, això s'acaba estilitzant de tal manera que parlem de llengua demòtica. D'acord? Això ja és pràcticament abans de que arribin els grecs a Egipte, és a dir, que és una cosa molt tardana, d'acord? És a dir, els egipcis tenien tres sistemes d'escriptura: jeroglífic, hieràtic i demòtic. Sí? Continuo. L'escriptura jeroglífica es basa en un principi d'escriptura que de vegades associem amb missatges ideogràfics, és a dir, cada signe correspon a una idea, d'acord? Això pot ser, però no és únicament l'ús que té. Aquí us he posat tres exemples de signes que tenen un valor fonètic, és a dir, els jeroglífics servien per expressar sons, fonemes, d'acord? Aquí teniu el fonema N, d'acord? Aquí teniu un fonema que corresponia a dues lletres, dues consonants, que és ju, d'acord? O ju. I aquí en teniu un que correspon a tres, d'acord? Que el coneixereu, que era NFR, Nefer, Nofer, etc. D'acord? És a dir, un signes jeroglífics que corresponen a sons, a fonemes.
tenim d'altres signes jeroglífics que corresponen a aquesta idea que de vegades tenim quan no ho coneixem del que són els jeroglífics, que és conceptes, d'acord? Conceptes. Un signe representa un concepte. I això ho reconeixerem quan normalment se li fa aquest signe vertical. Qualsevol signe jeroglífic al qual se li incorpora això vol dir que a partir d'aquell moment ja no té un valor fonètic, sinó que té un valor ideogràfic. D'acord? Això és la planta d'una casa, vol dir una casa. Tan senzill com això. Això us aventureu a dir-me què pot voler dir? Dues cases. D'acord? I això, tres o moltes cases. D'acord? És a dir, valor fonètic, valor ideogràfic, un altre valor que tenen. Valor semàntic. Això abans me'n recordo quan començava a fer classe, quan fa uns anys quan explicaves aquests signes a classe i tot, trigaves dos dies, són signes que no es llegeixen però que diuen de què van les paraules, ho dèiem així. D'acord? Ara us diria, són com els emoticons del WhatsApp. Hola, bon dia. Doncs és el mateix. D'acord? Què vol dir allò? Com es llegeix? Doncs no es llegeix. D'acord? Doncs és això. Aquí teniu la paraula vaixell i porta això. Vol dir, això va de vaixells. D'acord? Llavors, i no es llegeix, No es llegeix. Només està allà, té un informatiu. Aquí teniu la paraula gent. Gent s'escriu així fonèticament i té senyor, senyora i molts. D'acord? El funcionament és el mateix que els emoticons aquests del WhatsApp. Anem al mateix concepte, paraules més complicades. Egipte, perquè veieu aquest tema de l'abstracció que hem anat comentant abans. Aquí teniu la paraula Egipte, que es llegia Kemet, i fixeu-vos en aquest signe d'aquí. Seria difícil, sembla una roda, oi que sí? Doncs representa una ciutat. Una ciutat, els murs d'una ciutat i els carrerons amb les cases adossades. D'acord? Què vol dir això? Doncs tot el que vulgui dir ciutat, civilització, d'acord, és un concepte una mica més ampli. Aquí teniu una oposició clàssica, la paraula desert, deixeret en egipci, i aquí teniu això, dunes, muntanyes, natura. Aquesta és l'oposició aquesta que us deia abans, entre cultura i natura. D'acord? Proseguim. Havíem vist que apareix l'escriptura, cap als vols, a Egipte, cap a aquest 3.300, és probablement que sigui una mica abans, al final us ho explicaré. Teníem aquests protoestats, us en recordeu? Abidos, sí, Hieracòmpolis, etc. Doncs és concretament Abidos, un lloc que els que hagueu anat a Egipte ho relacionareu amb el temple de Seti, el pare de Ramsès II, però en aquest cas, en lloc de quedar-nos en aquesta zona que és fins on arriben les terres cultivades, ens endinsarem al desert 2 quilòmetres, d'acord? Seguint aquesta vall que ens portarà a un lloc que es diu Umm el Kaab. Umm el Kaab. Què és això d'aquí? Aquí teniu aquesta vall d'Umm el Kaab, d'acord? I bàsicament el que es veu és això, que no és gaire. En aquí, fa uns anys, als anys final dels 80, un equip de l'Institut Alemany va estar excavant unes tombes del que anomenem predinàstic, és a dir, just de l'època abans de la unificació d'Egipte. I d'entre elles van treure molta informació d'aquesta que teniu aquí, una tomba que s'anomena tomba Ujota. Es diu tomba Ujota perquè no sabem quin era l'amo. O sigui, no és el senyor Ujota, sinó que... I en aquesta tomba es va trobar, aquí tenim la cambra funerària, i diverses estances on hi havia aquest aixubà. Aquí hi ha hagut un cert canvi, i és a dir, hem passat d'aquestes tombes ovals que havíem comentat anteriorment amb aquesta aparició del Neolític, s'ha fet un canvi per tombes de planta rectangular que probablement, no ho sabem, la part superior reproduïen una mena de casa, és el que anomenem mastaba, és a dir, és una mena d'enorme caixa de sabates, de rectangle, una reproducció d'una casa que es feia... No sabem com era la superestructura, però a la part interior, sota el terra, hi havia això. Diverses estances, sabem que es van ampliant, i tota una sèrie d'elements d'aixubà que servien perquè, doncs, perquè el difunt arribés al més enllà. Sí? Dins d'aquest aixubà es van trobar dos possibles
orígens de l'escriptura, d'acord? Que els podíem dividir en dos classes de signes. Uns són aquests, uns vasos, d'acord? Uns vasos que tenen un o dos signes, és a dir, no és gaire, és un inici una mica tímid, que suposem que es podien llegir de dreta a esquerra, cosa que després passarà amb els jeroglífics i especialment amb el hieràtic i el demòtic, i que semblen contenir no tant oracions com sintagmes, d'acord? Llavors, aquí us n'he posat un dels fàcils, bueno, n'hi ha de rabiosament fàcils, la majoria d'ells reprodueixen escorpins, llavors a dir, bueno, són aparentment, no, vasos d'escorpins, una cosa estranya que col·locar-se en una tomba, d'acord? Llavors, la gent que es va dedicar a estudiar-los van arribar a la conclusió de que aquests escorpins vindrien a ser en un principi es va pensar que podrien al·ludir al rei, un rei que s'anomenava Escorpí, d'acord? No seria molt bon tio i li van posar aquest nom, d'acord? Més recentment s'ha arribat a la conclusió de que no era el rei Escorpí, sinó que era el rei en tant que Escorpí, és a dir, era el rei identificat amb l'Escorpí. Una cosa que ja veureu que la trobem en d'altres elements de la cultura faraònica. I l'altre que trobem aquí és això, aquesta mena de branca, que seria una mena d'arbre estilitzat. Llavors, alguns autors, els més optimistes, pensen que això voldria dir d'arbre, per metonímia, es voldria dir alguna cosa així com arbres o finca, o jardí, o camp, o finca del rei, en tant que Escorpí. D'acord? Finca del rei o el rei directament. N'hi ha d'altres que semblen prefigurar això que el que un signe que després ens servirà per expressar la idea de camps. Això seria el que donen de si aquestes gerres, aquesta ceràmica que hem trobat en aquesta tomba. Això és un altre document. Abans heu vist l'altra cara, aquesta paleta líbica, que està als vols d'aquesta unificació d'Egipte, i aquí ens apareix el rei en diferents representat com a diferents animals, com a falcó, com a lleó i com a escorpí. No és que siguin diferents reis, sinó que és el mateix rei amb aquestes diferents facultats. És a dir, sempre animals violents, forts, que d'alguna manera imposen l'ordre. Què més trobem a l'interior d'aquesta tomba ojota? Doncs tota una sèrie, aquesta ceràmica no en tenim massa ni és massa variada, però després hi trobem això que teniu aquí, que serien, no és només s'inventen l'escriptura, sinó que s'inventen l'etiquetació. És el moment, això són etiquetes, veieu que totes tenen són fetes de d'ivori i suposem que contenien noms de coses o noms de procedències de coses. Aquest sí que d'una manera més valenta podríem dir que són els primers testimonis d'una escriptura més o menys ben formada, d'acord? Algunes d'elles, les fàcils, es poden llegir, d'acord? Això d'aquí, sabeu que els números de l'1 al 9 en egipci eren traços verticals, abans heu vist 1, 2, 3, doncs això és una etiqueta amb el número 8. Se suposa que l'utilitzaven per teles, aquestes que tenen números. Aquí en tenim una altra amb una mena de cercles, que hi ha qui pensa que podria ser aquest signe, el número 100. D'acord? És a dir, tindríem números ja, números, més coses, més complexes, ho anem complicant. N'hi ha algunes, com és aquesta, que tenen tres signes. Tenim entre 3 i 5 signes, d'acord, que es van barrejant, que serien el signe de la cobra, que en època històrica sabem que es llegia J, el signe de la muntanya, que l'hem vist abans, que es llegia Ju, d'acord? I aquest signe que no es llegia, però que era un determinatiu, recordeu aquest ús que havíem comentat, de foscor, de nit, de foscor, nit, és un cel amb alguna cosa penjant. Els egipcis pensaven que de vegades representaven els estels així. Això, els estudiosos han arribat a la conclusió de que es podria llegir així com, seguint aquest ordre, cobra això i això, seria Ju, una única paraula. D'acord? Ju. Ju és la paraula muntanya.
Llavors, això seria una mena d'ideograma, és a dir, signe que representa allò que significa, d'acord? Amb un valor ideogràfic, i això d'aquí que complementaria fonèticament aquest signe, d'acord? És a dir, això un egipci no ho llegiria ju-ju, sinó que ho llegiria ju. Enteneu? Sí? Això què vol dir? Que està molt ben inventat això ja, d'acord? Llavors, ju vol dir muntanya i això, pel significat que té després, podríem dir foscor, nit, d'acord? No sabem on era això. Més casos. Tenim una altra tauleta, diverses d'elles, de fet, aquesta d'aquí i aquesta d'aquí, però em centraré en aquesta perquè passa una cosa semblant, que tornem a trobar aquesta seqüència de la cobra i la muntanya per escriure aquest suposat terme ju, muntanya. Sí? Complement fonètic, és a dir, fonètica, fonètic, ideogràfic i això d'aquí que és semàntic, d'acord? És un signe, alguns coneixereu, haureu sentit a parlar de l'Aj, de l'ànima, una de les ànimes, una de les suposades ànimes, o és una arrel egípcia que vol dir llum, alguna cosa relacionada amb llum. Llavors seria muntanya de la llum. Abans teníem muntanya de la foscor i ara tenim muntanya de la llum. Alguns autors, encara més optimistes, han dit, ostres, ja ho tenim. Si això és el Nil, aquesta primera etiqueta correspondria a algun producte que va venir d'aquí, d'on surt el sol, de les muntanyes de la llum, del desert aràbic, mentre que l'altra etiqueta faria referència a les muntanyes de la foscor, és a dir, al desert líbic. Possible lectura d'aquestes etiquetes. Anem-ne buscant més. Perdó. Aquí tenim un altre on apareix una mena d'arbre, l'he posat aquí la forma del signe jeroglífic ja en època moderna, una bestiola difícil de reconèixer però que podria ser ben bé un elefant, i un altre cop aquest signe que en lloc de tenir tres, perdó, que en lloc de tenir dues muntanyetes en té tres, d'acord? Abans ho hem vist, us he parlat d'aquell signe amb tres muntanyes que servia per determinar, per parlar dels estrangers, us en recordeu, entre Egipte i el desert. Llavors, algunes lectures que s'han fet d'aquesta seqüència seria finca, us en recordeu d'aquest arbre que hem vist abans, finca del rei en tant que escorpí, elefant. Llavors, aquí va haver-hi, els primers anys va haver-hi un senyor que va dir, mira, això es llegeix Abu, elefant en egipci es llegia Abu, i això es llegeix Ju, muntanya, Abu, Ju. Abedju era l'antic nom de Abidos. I van dir, aquesta és l'etiqueta d'Abidos. Però després va haver-hi un altre més llest i va dir, no. El nom d'elefant per algun lloc, algun topònim egipci que tinguem ben documentat, només es troba en un lloc molt més al sud que es diu Elefantina. D'acord? La illa que hi ha enfront de Swan, d'acord? Que probablement rep el seu nom per aquestes roques, en forma d'enormes elefants, que, d'acord? Llavors, què podria voler dir aquesta etiqueta? De finca, els camps del rei, el que fos, d'Elefantina. D'acord? Sí? Doncs ja tenim els jeroglífics. Llavors, la història va passant, diguem-ne, utilitzen aquests tres sistemes d'escriptura de més i tot, i ens traslladarem de la vall del Nil cap a la península del Sinaí. Sí? Ho farem al voltant del segon mil·lenni, és a dir, on han passat uns quants anys, de finals del quart passarem al segon mil·lenni, aquí trobem llocs com Santa Caterina, el monestir de Santa Caterina, i ara aquí ens dirigirem, això, segon mil·lenni, un lloc que es diu Serabit el Hadim. Serabit el Hadim era un lloc on des de l'època més antiga de la història d'Egipte fins ben bé el Regne Nou, s'hi van explotar mines de turquesa, d'acord? I és, això és part del que tenim, és a dir, aquí hi havia una explotació minera. Llavors, us ho heu d'imaginar com a tal, explotació minera, senyors que treballaven aquí en aquesta explotació minera, és a dir, per dir-ho en llenguatge col·loquial, currantes. Eren egipcis que estaven treballant al Sinaí, o sigui, estaven allà deportats i fins als nassos. No era Sharm el Sheikh, que estiguessin allà, sinó que era un lloc, d'acord? Llavors, aquí aquests senyors van construir, això és la zona d'aquí de Serabit el Hadim,
van construir un temple dedicat a aquesta divinitat, que és, es llegeix Hathor. Hathor és una divinitat celeste, però és també la patrona dels miners. En el món egipci, en la cultura egípcia, la mineria i el cel estaven relacionats. Llavors aquí hi havia un temple dedicat a aquesta divinitat, la tenien aquí i en aquí. Hathor, que vol dir la casa d'Horus. Ara veureu cap a on evoluciona això. I és aquesta divinitat que teniu representada així molts cops, que és una deessa amb cap, amb cara, és una barreja entre dona i vaca. És una divinitat mixta, és a dir, aquestes vaques, aquests bous, aquestes vaques que hem vist ja des de ben antic en tot aquest imaginari egipci. Llavors aquí un senyor que es deia Pitri, amb la seva dona, a principis del segle passat, van estar excavant la zona aquesta de les mines de turquesa de Serabit el Hadim i van trobar, de fet va ser més la dona que ella, qui li va fer, el que passa que ella ha passat a la història com el descobridor, però ella, que era un corcó, li va dir, escolta, és que això no em quadra, aquí hi ha totes unes inscripcions, hi ha unes coses que no m'acaben de quadrar. Eren un total d'unes 30, 30 inscripcions, de les quals això que trobem a Serabit el Hadim, en tenim dues amb aquesta llengua, aquesta escriptura que ara comentarem, en un lloc que es diu Wadi el Hol, que està ja a continent, a Àfrica, està entre l'Alt Egipte i el Mar Roig, i a l'Aun, això és a l'oasi del Fayum, és a dir, serien tot el corpus que tenim d'aquestes inscripcions. I això forma part d'una cosa que anomenem escriptura protosinaítica, que es considera que és una escriptura alfabètica formada sobre uns 20-30 signes que transcriuria una llengua semítica i que es va fer a partir dels signes jeroglífics. Com va anar això? Us heu d'imaginar, egipcis allà deportats treballant a les mines. Què feien? Subcontractaven serveis dels nòmades semites que vivien allà. Aquests semites, us en recordeu abans quan hem parlat de la sortida d'Àfrica i de més? Doncs va haver-hi uns pobles semites que habitaven aquella zona que eren nòmades, com encara ho són molts dels habitants del Sinaí. Llavors aquests nòmades que treballaven pels egipcis i que parlaven una llengua diferent veien com els altres escrivien els jeroglífics i els hi va fer gràcia. I deduïm que algun d'aquests nòmades va agafar i va dir, mira, agafaré aquests jeroglífics i em faré el meu propi sistema d'escriptura. És a dir, els egipcis no li van ensenyar, no li van dir, mira, vine aquí que t'ensenyaré la cosa més xula del món. No, eren treballadors, tots dos. Llavors eren gent, hem de pensar que eren poc cultivada, sense massa temps per dedicar-se a tot això. Abans no us ho he dit, però els signes jeroglífics, diguem-ne, per poder-los mínimament llegir, n'havies de dominar uns 300-400 i en èpoques més tardanes arribaven a diversos milers, amb la qual cosa era una cosa que et portava dies d'aprendre-ho. Canvi, aquests senyors, el camí va per una altra, cap a una altra banda. Llavors què fan? Doncs d'alguna manera adapten aquests signes jeroglífics a la seva pròpia llengua. Llavors, fins fa això que us deia, el Pitri es troba en aquests documents, la dona li diu, ostres tu, això no quadra, això no es pot llegir, però són jeroglífics, què fem, què no fem, què fem d'allò, i es va trobar aquesta estatueta que si l'egipci té la seva pedra de Rosetta, aquesta estatueta es pot considerar la pedra de Rosetta del protosinaític, on tenim una inscripció bilingüe, l'única que tenim conservada, que és aquest text que teniu aquí, que us l'he posat aquí dalt traduït, i aquest text que tenim aquí que també ara llegirem. En què consistia això? Doncs el text egipci és un text clàssic que diu això, estimat, això és el verb estimar, estimat Hathor, us en recordeu? Aquest nom Hathor que hem vist abans en aquells blocs del temple, senyora de la turquesa. Estimat Hathor, senyora de la turquesa, de les mines de turquesa, la patrona del lloc. I tenim aquí baix, a la part aquesta inferior, tenim tota una sèrie de signes molt estilitzats en els quals es va fer el següent. Se'ls va atribuir
És a dir, aquests senyors van agafar, van veure els jeroglífics i van atribuir-los, alguns no tots, això, 20-30 signes jeroglífics que els hi van semblar, li van atribuir un valor fonètic, únicament fonètic, basat en un principi que s'anomena acrofonia, que és donar a cadascun d'aquests signes el valor de la primera lletra, la primera inicial que tindria la paraula en la seva llengua. Sí? Això explicat així sembla una cosa terrible, però ara veureu com és la cosa més fàcil del món. Ara us poso un exemple. Això d'aquí, fem-ho nosaltres. Això d'aquí, veieu aquestes zones d'aquí? Què sembla? Aigua, no? Doncs en català, si haguéssim estat, si haguéssim viscut al Sinaí, en el segon mil·lenni, en aquest moment, li hauríem donat el valor de A. Sí? Aquí tenim una vaca, el cap d'una vaca, B baixa, d'acord? I van fer això, fins que van tenir més o menys tots els sons que necessitaven. D'acord? Llavors, comparant això amb la pronunciació en llengües semítiques, aquesta llengua no la tenim massa ben documentada, però el que són les arrels semítiques d'aquestes paraules, del que representen aquests signes, s'ha pogut reconstruir aquestes, això que teniu aquí amb això que teniu aquí. Llavors, probablement hi deia algunes coses així com Baalt o Baalat, que en semita volia dir senyora. Quina senyora? La de la turquesa. D'acord? És a dir, és un document bilingüe. Si li donem la volta a l'estatueta, ara està el British, hi trobem un altre text. S'ha fet el mateix, d'acord, uns senyors. Recordeu, alguns que heu estudiat gramàtica egípcia, abans es feia una gramàtica d'un senyor que es deia Gardiner. Sí? Doncs el Gardiner es va dedicar a estudiar algunes d'aquestes inscripcions. Aquests signes que teniuen aquí seria alguna cosa així com meuhab, d'acord? Estimat. A l'altra banda hi posava senyora, en aquesta posa estimat. És a dir, posa exactament el mateix en egipci i en la llengua semita que parlessin aquests senyors. Sí? Ja ho tenim. Ja han fet el xampolion del protosinaític. D'acord? Tenim més inscripcions amb aquest ús més o menys similar dels signes, aquests que us deia Wadi el Hol, d'acord? I tot això acaba donant una mena d'alfabet. D'alfabet, d'acord? Aquests senyors no adopten tots els signes, sinó que n'escollen alguns, en trien alguns. Aquí us n'he posat una selecció, no hi són tots. Llavors, us en recordeu al principi, us he dit, explicarem aquest origen del signe jeroglífic del cap de bou, en protosinaític acaba sent un cap de bou molt estilitzat, i el nom que tenia aquesta, en llengües semites aquesta paraula, el valor fonètic és complex perquè era un so que fem amb el més profund del nostre coll que no el sentim. És una cosa com això, d'acord? Si ara proveu de dir, sabeu la paraula barbacoa? Doncs digueu barbacoa, entre el co a és aquest so que no sentiu i que fem. Seria alguna cosa semblant a això, d'acord? És a dir, que no és una a. És un so que tenen les llengües semítiques, d'acord? Llavors això, d'alguna manera, diguem-ne, en diem Àlep, d'acord? Com es pronunciava això, però no era Àlep, sinó que Àlep. Hi ha una cosa que no se sent. Àlep. Bou, era la paraula bou. Això d'aquí, que era la casa, us recordeu aquest signe que representava la casa? Com es diu casa? Ho diuen les llengües semítiques. Si heu sentit mai casa en hebreu, bet. Com li diuen casa a Etiòpia? Bet. Si aneu a la Libela, com li diuen a les esglésies de la Libela? Bete Girgis, bete no sé què, casa. D'acord? Llavors, de la paraula casa, en van fer aquesta estilització del signe i d'aquí ve, diguem-ne, li van donar el valor de B. D'acord? Aquest home amb els braços alçats, que diu, ei, doncs vindria el so H, d'acord? És a dir, com una espirada fluixa. De la mà, això és una mà estilitzada, de la paraula palmell de la mà, que en semita es deia cap, li van atribuir el so K. D'aquest que hem vist ara fa un moment, d'aquesta aigüeta, en egipci era la lletra N, de Navarra, aquesta forma estilitzada. Com demaneu aigua quan aneu a Egipte o quan aneu, com en diem? Maya,
Maia, per exemple, els àrabs actualment en diuen Maia, d'acord? L'arrel semita és Mem, Mem, d'acord? Mem, M. La nostra M serà una evolució d'això, d'acord? Serp, serp li van atribuir el valor d'aquesta, la N egípcia acaba sent la M i aquesta serp que sonava com a, us en recordeu que sonava com una G, G, doncs li donen el valor de N, perquè ells hi veuen un peix o una serp que es deia Nun, Nun, d'acord? De l'ull, un altre so difícil de pronunciar, és com si volguéssiu dir una R francesa però des del fons del coll, un i no acabéssiu de dir-ho, d'acord? Això és un ayin. Més signes. Aquest, que és un cap de, d'acord? Cap, la rel semítica de cap era resh, té diferents evolucions, però seria resh, ve la lletra R. Això és un arc, però ells no hi veuen un arc, sinó que hi veuen com una dent, i li donen el valor de sh, shin, i aquesta mena de creu, acaben veient això com una marca, i li acaben donant el valor de tau, tau que volia dir marca. D'acord? Alguns d'ells, ja us avanço, T, això serà la nostra T, ja la veieu aquí, això serà la nostra M, i això serà la nostra A, com us acabaré demostrant més endavant. Què passa? Aquests senyors que vivien, aquests senyors que acaben prenent-li els jeroglífics i els readapten, el comparteixen amb gent que vivien en aquesta zona del Pròxim Orient, i d'aquí en deriva un altre sistema d'escriptura que es diu el protocananeu, que és bàsicament una evolució de l'anterior, d'acord? No en tenim massa inscripcions, però sí que veiem, documentem com s'extén per tota la zona de Sirio-Palestina. És a dir, el més rellevant d'això és que s'extén, d'acord? Tenim unes 22 inscripcions, d'entre elles unes fletxes, són inscripcions senzilles, sempre són inscripcions senzilles, ja us explicaré per què, en les quals hi posava l'amo de la fletxa, d'acord? Posava fletxa de tal, fletxa de qual, d'acord? Llavors tenim el protosinaític, el protocananeu, i d'aquí surten com dos grans branques d'escriptures, d'acord? Una és la branca del sud-aràbic, d'acord? Que cap al segle IX abans de Crist dona com a resultat el que es diu paleo-hebreu, és a dir, la part l'alfabet hebreu més antic, un d'ells, d'acord? També l'hebreu anomenat de quadrat, amb el qual s'escriuen els textos de Qumran, o l'alfabet arameu, que acaba sent, en aquesta època, durant el primer mil·lenni, acabarà sent una mica l'anglès de la zona, d'acord? És a dir, i acabarà extenent aquest sistema d'escriptura per tota Mesopotàmia. I d'aquí evolucionen l'alfabet siríac, alfabets protoàrabs i naturalment doncs, arribarem a l'àrab i a escriptures més modernes. On podem veure això? Quin és el resultat d'això en l'actualitat? Doncs, si aneu a Etiòpia, aquí us he posat en un text antic escrit en una llengua antiga d'Etiòpia que es diu Ges, el Ges, que és el llatí dels etíops, doncs l'escriptura Ges és un d'aquests alfabets que prové d'aquesta branca. Però és que això encara ho trobem, si aneu a Etiòpia i agafeu l'Etiòpia, ho trobareu encara en els recolzacaps o en els tovallons de la vida i tal, veureu aquesta escriptura, d'acord, que prové d'aquí. Aquest seria l'origen d'aquesta escriptura. I també les diferents grafies de l'àrab actual, d'acord? És a dir, seria tota una família que vindria per aquesta via, d'acord? Al cas d'Etiòpia hi ha un retorn. Via península aràbiga fins a la banya d'Àfrica hi ha un retorn d'aquestes escriptures que s'han anat cap al nord i se'n van després cap al sud. Més evolucions. Un altre, diguem-ne, això és el sud-aràbic, d'acord? Cap als segles entre l'11 i el 9 abans de Crist, els fenicis protosinaítics, dels protosinaítics, aquests senyors que vivien amb els egipcis, això passa al protocananeu, i això acaba sent el sistema d'escriptura dels fenicis i apareix l'anomenat alfabet fenici. L'alfabet fenici no és sinó una evolució d'aquest
alfabet protocitanaític que hem comentat abans, d'acord? Aquí el teniu posat, però he agafat les mateixes lletres, acaba sent el mateix. Què passa aquí? Passa una cosa molt rellevant, i és que en aquesta columna teniu el signe jeroglífic, sí? Segona columna, el signe protocinaític, és a dir, aquests senyors que van agafar aquests signes, però signes que no van perdre el seu valor gràfic, d'acord? Què passa amb els fenicis? Que s'acaben generant uns signes en els quals ja no es veu, ja no s'observa l'origen gràfic d'aquests signes, d'acord? Llavors, diguem-ne, el valor és el mateix, però s'acaben estilitzant tant que es fa difícil d'observar-ne, diguem-ne, el referent real, d'acord? Bueno, algunes coses es teniu aquí. El més fonamental de tots, s'escriu de dreta a esquerra, això és important perquè ja veureu què passa al final amb això. Els signes deixen de ser pictogràfics, és a dir, es perd aquesta connexió amb la realitat, que venia des de molt temps enrere, i es tracta d'un sistema consonàntic, és a dir, només, al igual que les llengües semítiques, l'àrab, l'hebreu, etc., només transcriuen consonants. D'acord? Això els fenicis s'encarreguen de distribuir-lo, si una cosa van fer bé va ser distribuir coses per tota la Mediterrània, i arriba això a Xipre, a Malta, Sicília, Sardenya, al sud de la península Ibèrica i per tot el nord d'Àfrica. Allà on creaven colònies es van endur aquest sistema d'escriptura. Aquest sistema d'escriptura evoluciona cap a, per exemple, al nord d'Àfrica, cap a l'escriptura aquesta que teniu aquí, això és un text bilingüe, procedent de Líbia, una ciutat que es diu Leptis Magna, una ciutat romana, i trobem una inscripció on apareixen això. Això és llatí i això d'aquí és púnic, llengua púnica, és l'alfabet púnic. Púnic, de fet, és l'evolució de Fenicus, fenici, d'acord? I és una evolució, ja no reconeixen tots aquests signes, o sí, ara us ensenyaré algun, d'aquest alfabet original que provenia dels signes jeroglífics. He dit que no reconeixen, però aquest cap de bou que us he dit que encara s'intueix en aquesta, és a dir, està molt desdibuixat, això serien les banyes i el cap, però ja, diguem-ne, ja hem perdut gairebé aquesta connexió. Un altre alfabet que prové d'aquesta branca seria l'anomenat Tifinagh, és l'alfabet amb el qual escriuen els berbers, d'acord? La llengua amazic. És a dir, hi ha una branca que se'n va cap aquí i hi ha una altra que se'n va cap al grec. Cap als, entre el segon, potser primer mil·lenni, els grecs prenen dels fenicis, directament dels fenicis, agafen i decideixen transcriure la seva llengua a partir d'aquests signes que els havien donat. Llavors tenim aquí el signe jeroglífic, tenim el signe protocinaític, tenim els signes com acaben sent en fenici, d'acord, els noms que hem vist abans, el valor fonet. Llavors si aneu a aquestes dues últimes columnes hi trobem com es produeix un moviment, cap de bou, aquest cap de bou estilitzat, aquest cap de bou estilitzadíssim, diguem-ne que ja no sembla un cap de bou, i finalment aquesta lletra A. Aquí ha rotat, han rotat, s'han mogut. Per què s'han mogut? Doncs perquè l'alfabet grec, en lloc d'escriure's de dretes, entre d'altres raons, en lloc d'escriure's de dreta a esquerra, s'escriu d'esquerra a dreta. I això fa que alguns signes s'inverteixin, es canviïn, es modifiquin. Llavors es va variant. Aquest alfabet grec, diguem-ne, aquí teniu les formes arcaiques, on encara reconeixen molt bé l'evolució des del signe fenici, acaba sent l'alfabet grec clàssic, que aquest sí que ja està a les portes del nostre alfabet, l'alfa, la beta, la epsilon, la kappa, d'acord? Llavors, quan, si ara ho veiem de manera ràpida, veurem que d'aquest cap de bou, aquests semites del Sinaí fan una forma estilitzada, una forma que es va estilitzant més, els fenicis perden aquesta representació que havien intentat fer els protocinaítics, d'acord? Els grecs roten aquesta lletra
i això acaba sent la nostra una A, que cada cop que feu una A ara i deixeu una nota a la nevera haureu de pensar en tot aquest arropest i tot això del qual hem vingut ara des de tan al darrere. D'acord? Passa una cosa més, diguem-ne, perquè us ho acabarà d'explicar, és que aquest alfabet grec se li afegeixen algunes coses que no tenia. Us he dit, aquests semites, els pobles semites, les llengües semítiques, per això han anat al principi les llengües afroasiàtiques, no transcriuen mai les vocals, o difícilment, d'acord? I els grecs sí. Llavors el que fan és agafar diversos signes, és a dir, adapten aquest alfabet a la seva fonètica, d'acord? Llavors, us en recordeu, aquest cap de bou que relacionen amb... Us en recordeu com es deia? Àlep. Però no era Àlep, sinó que era Àlep. Sí? Llavors ells agafen i diuen, com jo no tinc aquest so que ni sents, li dono el valor de A. Com es diu la lletra A en grec? Alfa. D'acord? D'Àlep a Alfa. És que inclús no ens van donar l'alfabet, sinó que ens van donar també els noms. Com es diu la lletra B en grec? Beta. Beta. Quina era la paraula originària? Bet. D'acord? Com es diuen aquestes esglésies que són la casa del senyor a Etiòpia? Bete. D'acord? D'una altra lletra que la Gimel ve la gamma, de la Dalet la Delta, és a dir, que tot és aquí. Fins i tot els noms de les lletres venen d'aquí. Llavors això s'ho queden, després ho compren els parsa l'alfabet etrusc i finalment el llatí i d'aquí el nostre alfabet. No sé quina hora és. Anem tard? Sí, anem tard, tardíssim. Em deixeu... El Felip m'està fent així que no sé si vol dir tens 5 minuts de vida. Val. Us explico... Esteu cansats? No? Us puc continuar? Això és un... Per si aplaudíeu molt m'he portat el... són els visos, Llavors, això pel que fa al nostre context. Ja sabeu les lletres que feu vosaltres. Ara, altres evolucions que fan totes aquestes llengües, hem vist aquesta, que va cap al grec, cap a l'alfabet llatí, hi ha una altra que se'n va cap a aquest sud-aràbic, que va cap a l'àrab, l'hebreu, etc. I després tenim una tercera evolució, que és més tardana, però també molt curiosa, que és l'alfabet meroític, un alfabet que encara avui en dia no ha estat del tot desxifrat. Llavors, si ara anéssiu al Sudan, hi ha un lloc que es diu Wat Ben Naga, on hi ha un temple molt aparentment molt egipci, d'acord, que és això, als voltants del segle I, II de la nostra era, i s'hi troba un altar, un altar que era per situar-hi la barca sagrada, que no el trobareu allà, haureu d'anar a Berlín a buscar-lo, d'acord? Sí, és a dir, torneu del Sudan i a fer un avió cap a Berlín. Aquest altar estava dedicat, pertanyia als reis del regne de Meroe, que es deien Natakamani, ell, i Amanitori, ella, que és aquesta senyora que teniu aquí. Doncs aquests senyors fan alguna cosa semblant amb els jeroglífics egipcis, els agafen, d'acord, però fan exactament el que mateix que havien fet aquests senyors del Sinaí, que és els donen un valor fonètic, bàsicament, tenim seqüències de signes. Llavors, si aneu allà, us ho dic, us adverteixo, perquè si mai aneu al Sudan i mai arribeu al temple aquest de Naga i us heu estat mitja vida estudiant jeroglífics i tot, aneu allà i no en podreu llegir cap. Ostres, que raros, raríssims, perquè no són jeroglífics, sí, però transcriuen una llengua diferent, d'acord, que és la llengua que es parlava aquí, el meroític. I fan exactament el mateix, són seqüències de signes que transcriuen fonemes. Evolució d'això. El meroític té dues, de vegades pensem que és, ara us ensenyaré l'altra versió, això és la tomba d'una piràmide, es va fer una piràmide aquesta senyora. El meroític generalment l'associem amb això que teniu aquí, que és una escriptura com molt cursiva. Doncs tenia les dues, d'acord? La forma cursiva, que és aquesta que teniu aquí, i la forma jeroglífica plena, que és el que us acabo d'ensenyar aquest temple de Naga, d'acord? S'han identificat algunes seqüències i fins i tot algunes paraules, però encara està per desxifrar, d'acord? Més coses. L'última curiositat d'avui.
Ara anem a Egipte, tornem a Egipte i de la vall del Nil ens introduïm al desert occidental i ens anem cap a un oasi que es diu, estaríem a l'alçada una mica al nord de Busimbel, aniríem entrant i arribaríem a un oasi que es diu Harga. L'oasi del Harga, hi ha una necròpolis que es diu Bagawat, que passa per ser, si no la més, una de les més antigues necròpolis cristianes del món, on hi ha totes aquestes capelles que teniu aquí. Si entréssim dins d'algunes d'aquestes capelles hi trobem coses tan curioses com que això que hi ha aquí, que intuireu perquè s'ho van carregar, ho van repicar, una creu Ankh en un context cristià. Això ens indica una cosa que es diu transmissió. D'acord? És a dir, els primers cristians que van viure a Egipte, al principi s'apuntaven a la creu Ankh i a tot aquest, és a dir, són els, i de fet són els hereus. Trobem això i trobem una altra cosa molt curiosa. En el sostre d'una d'aquestes capelles hi trobem això d'aquí. M'ho sabeu llegir? Faraó. Aquí passa una cosa curiosíssima. Això són els faraons, aquí s'està explicant la fugida del poble d'Israel d'Egipte. D'acord? Aquests senyors que eren egipcis s'havien oblidat d'aquí i en els seus propis avantpassats, els seus avis, els deien faraó ja, perquè els veien com una cosa llunyana. És a dir, amb la cristianització hi ha un trencament. D'acord? Hi ha una transmissió però hi ha un trencament. Aquest trencament fa que passi una altra cosa molt curiosa i és que se n'obliden dels jeroglífics, deixen d'utilitzar-los i la llengua egípcia que tradicionalment s'havia transcrit amb aquests jeroglífics hi ha un moment on fa un altre salt. Aquest ja és de, diguem-ne, doble tirabuixó, que és la llengua és la mateixa que parlava Ramsès II, d'acord, tots aquests reis egipcis. Agafen i diuen deixem els jeroglífics i adoptem l'alfabet. D'acord? L'alfabet que ells mateixos li havien donat a aquests senyors del Sinaí, que li havien donat als fenicis, que li havien donat als grecs, etc. D'acord? Agafen aquest alfabet, diuen, ostres, però ens falten lletres, perquè tenim sons que, no, que l'alfabet grec no preveu, i afegeixen lletres. D'acord? I això és l'escriptura copta, una mena d'invent tardà que d'alguna manera retorna allò que havien donat antigament en els fenicis. I fins aquí. Espero que hagueu après moltes coses. Gràcies i fins la propera. Si teniu alguna pregunta, m'han dit que us passi el micro perquè ho estem retransmetent. No sé si hi ha cap pregunta, ja no podeu més. És un dubte. Ai. Sí. Sí, quan has parlat del protosinaític, que els adopten els treballadors egipcis, no? O sigui, els treballadors egipcis, no. Qui són els que adopten? Els treballadors egipcis del Sinaí tenien aquest sistema d'escriptura, d'acord? Però ells es troben en allà poblacions locals. Aquestes poblacions són pobles semites, en diem semites o cananeus també, perquè diguem, tots poblaven aquesta zona. Són pobles semites, veieu així, en sentit ampli. Llavors, aquests pobles semites tenen una llengua diferent però semblant. Heu vist les famílies d'on venen, És una llengua que s'assembla però que no és la mateixa, és a dir, en gaire, i són aquests els que li diuen, ostres, que xulo això que fas, d'acord? Què passa? En un context de palau o d'allà on fos, que haguessin tingut temps, mira, aquí que te'ls ensenyo, llavors li fot el rotllo, està 5 anys aquí aprenent signes i tot, però tal i com va anar la cosa, va ser una mica un, ostres, que xulo, doncs mira, m'ho agafo i m'ho faig. Llavors, l'origen de l'escriptura, aquí, i la resta de transmissió que es va fent és en classes sempre populars i en contextos, diguem-ne, on se simplificava al màxim. La pretensió d'aquests senyors no era copiar el sistema i dir, vaig a fer 500 signes nous, sinó que era, d'alguna manera, escriure allò que en missatges senzills, d'acord? Però és un llegat entre els egipcis i aquests senyors semites que vivien al Sinaí. Que ja tenien una escriptura, ells? No, tenien llengua, però no tenien escriptura. L'escriptura se la inventen els egipcis. Vale.
D'acord? Hi ha cinc orígens en, per ara, en la humanitat de l'escriptura. Un és Egipte, l'altre és a Mesopotàmia, són contemporanis, cap dels dos li diu res als altres, d'acord? De manera més tardana tenim a la vall de l'Indus, d'acord? Cap al 2500-2600 abans de Crist, a la vall de l'Indus també apareixen sistemes d'escriptura. A uns 1000 anys apareixen escriptures, ja t'ho diré, a la Xina, i les darreres en aparèixer són a Mesoamèrica. Això serien els, a partir d'aquí neix tot, tots els sistemes d'escriptura. Sí? Més preguntes? En una de les diapositives que has passat m'ha semblat veure que sortia l'Heròdot. Sí. Té que veure alguna cosa? Ell dona alguna explicació de tot aquest procés? Sí, té a veure amb dues coses. Una, perquè el llegiu, perquè és una d'aquestes coses. Heròdot s'ha d'anar llegint perquè sempre hi trobes coses que... I Heròdot, en el llibre cinquè, parla, diu que l'escriptura, a veure si puc agafar la, rescato la diapositiva, l'escriptura grega en diu Nikeia Gramata, que vol dir escriptura fenícia. O sigui, eren plenament conscients de que allò era un llegat que els havien donat els fenicis. O sigui, ho tenia claríssim. És a dir, els propis grecs eren conscients del que havien fet amb, aquest sistema d'escriptura. Llavors, poso Heròdot perquè és la major informació que tenim d'aquest període, però serveix per això, perquè realment els grecs eren conscients d'aquest llegat, d'aquesta transmissió. D'acord? I una altra pregunta. L'última que has projectat, sí? l'últimíssima, que dius gràcies i tal, això què? No estava previst explicar-vos-ho, però no. Mireu, això era el que estava fent quan va, aquest senyor que tenia un allà amagat, és el Felip Masó, el jefe, em va enviar un WhatsApp perquè no em trobava per telèfon i em va dir, ostres, això que us he dit, aquesta conferència l'hauria d'haver fet en Josep Cervelló, d'acord? I quan, per raons que no venen al cas, no la va poder fer i tal, ell em va avisar, em va dir, ostres, ho podries fer tu? Amb en Josep hem treballat molts anys junts i hem explicat aquestes coses mil vegades junts i tal. Suposo que per això vaig ser l'escollit. Doncs jo estava al Sudan, en una escola, en aquell moment estava en una escola i això era el que tenien a la pissarra. I m'estaven ensenyant el que feien. Llavors em va fer molta gràcia i li vaig fer una foto. I avui, bueno, quan vaig fer el PowerPoint vaig pensar, mira, aquesta foto va aquí. Però era un guinyo sense ànim de... És la pissarra d'uns nens sudanesos de mates, sí, hi ha els problemes matemàtics, no sé si veieu, si sabeu ara, però sí, teniu els números, d'acord? Sí, hi ha fraccions, etc. Doncs és això, no té res a veure amb... D'acord? Bueno, tot té a veure, perquè veieu que totes les escriptures venen del mateix lloc, més o menys. Més preguntes? Hola, i moltes gràcies. Hi ha algun estudi que sigui fàcil de consultar entre l'aparició de l'escriptura a Egipte i a la Xina? Sí. A veure, que parli una mica de tot, us donaré temps de posar-ho, però hi ha alguns llibres que parlen de l'origen de l'escriptura. Si vols te l'ensenyo ara, quan acabem i tot, us n'he portat algun. No, us l'ensenyo tots. Hi ha un llibre, per fer justícia, hi ha el Cervelló, un llibre que es diu Escritures, Llengua, i l'hauria de saber, però de l'Antiguo Egipto, alguna cosa més, on explica això d'una manera molt més detallada. I l'altra, si voleu una cosa més divulgativa però seriosa, és aquest llibre de l'Andrew Robinson, es diu The Story of Writing, i alfabets, els jeroglífics, pictogrames i de més, de totes les llengües, és a dir, és una cosa com més àmplia. Si us voleu documentar sobre això i tal, doncs és un bon lloc per on començar. No està molt actualitzat, hi ha coses que us he dit aquí que no hi figuren aquí perquè les hem descobert fa molt pocs anys, però és un món, per fer-vos una idea així general, està molt bé. Jo crec que jo el conec en anglès només, no sé si està traduït al castellà, però és possible que sigui. D'acord?
més coses. Ja està? Sí? Us deixo amb el jefe. El jefe es deia Reis, aquí deu venir la cosa. No, res, seu. Bona tarda a tothom, he arribat una mica tard. Suposo que ha fet la presentació, oi, Miquel? Sí. Va, doncs jo volia fer la cluenda i agrair, ja m'ha fet l'espoiler, agrair doncs, la presència en David, que sempre és benvingut, tant si és primera com segona opció, però evidentment en aquest cas sí que estava pensat que en Josep Cervelló fos la primera opció quan li vaig preguntar, però no per ser la segona, és ni millor ni pior, és diferent, i a més, ell és vàlid per qualsevol xerrada aquesta i qualsevol altra, per tant no és un substitut qualsevol, sinó que és un primera línia. A més, amb ell tenim pensats a fer moltes més coses d'activitats que ja us arribaran per les comunicacions habituals, entre elles, si voleu veure aquest temple al Sudan, anirem al Sudan amb ell, que us l'ensenyarà, i si voleu veure l'altar a Berlín, anireu amb mi a Berlín, que també us l'ensenyaré. La relació amb en David és molt fructífera i cada vegada ho serà més, i a més que ja ho heu vist, que un tema complicat, complex, com és explicar l'origen de l'escriptura, l'evolució fins a l'escriptura alfabètica, fins al nen de 5 anys que m'he trobat a l'entrada podia aprendre-ho perquè té una manera d'explicar fantàstica. Per tant, agrair-li molt la presència i l'esforç perquè ha vingut del Sudan i en 4 dies ha muntat una cosa que realment ha sigut molt maca. Per tant, agrair-li a tots vosaltres l'assistència i que si voleu més coses, aquí hi ha un paper amb novetats d'activitats que podreu fer durant aquest curs que dura l'EPOMA, sortides, visites i altres masterclasses que tenim preparades per vosaltres. Gràcies, en David, i gràcies a vosaltres. Gràcies.